L'esperança ha estat sempre vinculada a la llana. De petita, es va criar entre ovelles. Ara es dedica a vendre jerseis, ponxos i capells teixits amb llana de Formentera. Esperança! Mana, eh? A vostè la buscava jo. Ai, molt bé, bon però, dia. Però, miri, m'he trobat aquesta, oh, aquesta llallet. Oh, quina llallet tan guapa. Estic com un boix petit amb una il·lusió que em fa. Oh, ho crec, ho crec. Aquí, bueno, però crec que el tindré que deixar en setmanada. Ah, jo també m'agrada molt, perquè sí. De petit ens en teníem i preciós, això. Corres, que els deixarem aquí, que vagin la seva família, exactament, no? Exactament, mosquinet. Perquè és una preciositat. Aquí estic, amb la llallet aquest, que és una hermosura. Vinga, el deixam, pobret. Idò, amullam. Ara, se'n vagi a la seva mamà. Bueno, Esperança, jo m'he assegut aquí sense demanar-li permís. Molt bé, molt bé, molt de gust. Estic molt content d'estar aquí. I jo també, d'estar amb tu. En aquesta meravella de camp de Formentera. Pues sí, que ho és, i aquest bon temps que fa avui. I amb tota aquesta... I aquesta mà de sabines, jo ho veig. I vostè què està fent aquí, ja? Mira, estic filant llana, perquè feim moltes coses de llana. Feim calcetins, feim jerseis, feim gorros. I això agrada molt, perquè tapa molt la llana. O sigui que aquí, al camp de Formentera, encara sí. Estila llana. Jo te contaré, d'endarrere, anys endarrere, si feien molts de matalassos, perquè llavors no hi havia per comprar com ara. I després la gent s'hi tapava molt el fred, perquè s'hi feien jerseis, calcetins, de tot. Perquè no hi havia molts de sol. Perquè clar, si parlam de llana, necessitem parlar d'ovelles també. Necessitem parlar d'ovelles i sense ovelles no hi ha llana. Això mateix. I quin és el procés per aconseguir, diríem, la llana? Com... En su juny és l'època de tondre, perquè és quan l'herba ja se fa seca i si es, no, si es torna més endavant queda molt de ronsac en la llana. Ah, clar, totes aquestes... Sí, totes aquestes boles aquelles tot això, que tenen... I ho intenten antes que no hagi tant de ronsac. Després, quan se tos la llana, pues agafa, es fa neta, perquè la llana és una cosa que està molt, molt bruta, té molta terra i també té molt olió, doncs després quan s'ha fet neta es comença a filar. Quan jo cap de filar això, agaf, el faig a rams i llavors el torc a fer neta. I llavors ja està a punt de fer la calça, de fer... És suau, aquesta llana. Molt. És que si les ovelles estan ben cuidades sí, i estan gordes, fan la llana més bona. Ah. Sí. Perquè n'hi ha alguna, que no sé de què deu venir, no sé, que té un pica molt i aquella la tiram. O sigui, clar, i això ho fan insistir no només perquè la llana no s'embruti més, sinó també perquè les animals... Perquè tindrien molta calor. Tindrien molta calor. Perquè si ara masquinates féssim la tondra, quedarien... Geladetes. Geladetes, pelades de fred, sí. No seria bona cosa, no? Clar que no. Per tondre una ovella, com es fa? Es tisores o hi ha màquines? No, una es marra un poc les cames i després agafes i els reposes així, en terra, i fas... Ara sí que n'hi ha de màquines, però sempre es havien filat amb unes tisores. Es havien tots amb unes tisores. I d'allò, quan solia... Quan tenia fred, em ficava una jaqueta de llana, estupendo, i encara jo tinc els calcetins a cameo, perquè ara hi ha més calefacció per les cases, però abans no n'hi havia, i tenia molt de fred, i jo duia calcetins de llana. Encara en tinc uns que crec que tenen, jo què sé, més de 30 anys. Però sí que me'n recorda de calcetins de llana i la meva abuela sí, també. Sí. Em feia i jerseis també. De tot. I la mamà també. I la mamà també, i la meva abuela també. Sí. Amb això, i després em feien per vendre, perquè com que no hi havia sous per anar a comprar, després jo sé que s'anaven a Eivissa la meva tia i la meva mare, i s'enduien un sac de calcetins, i els venien tots, i duien menjar, jo sé que duien sacs de patata i sacs de moniatos, i menjar cap a casa. Clar, perquè jo t'encantés que la llana de Formentera, com tot el que té aquesta illa, és de molt bona qualitat. És que jo crec que són una raça d'ovelles, que jo moltes vegades veig que no són iguals, són com a més pelades. Mm. Les de Formentera són unes ovelletes molt, molt llanoses. És que ara miro, per exemple, aquests anyells, que són de cotonet. No? Ho pareix, compte que són finets com el cotó. Sí. I això fa que també, clar, els jerseis que fan aquí claro, tenen tanta, claro, tanta fama. No? Tanta fama, sí. També supos que es treball de fer-ho mà i això i també... I ben fet, sempre intentant fer-ho estretet, ben fetet, amb les agulles primetes, sí. Que quedi, que dura molts anys. Si tenen cuides, dura tota la teva vida. Filar és molt fàcil o molt difícil? Bueno, és molt lliguioset, sí. S'hi posa molt de temps, sí. Perquè això s'ha de fer finoi, i després fas una cama, i després la poses aquí, i després hi ha que fer-ne una altra, i després s'ajunten les dues filades. A la botiga, si hi anem, jo t'ensenyaré manars de llana filada, i és fortíssima.
Faida me faria molta il·lusió, perquè a més el que em fa també il·lusió, bueno, està aquí... Igual, faria... igual te pots un jersei d'aquesta i te'n vas més content que no. Ah, també, però m'agradaria molt veure-la teixir, també. Com... És que hi anirem, és perquè que hi anirem. És tot un procés, no? Sí, exacte. Realment, des de que senyallet que he agafat es fa gros, fins que tenim la llana, fins que tenim jersei... És... Té mèrit, eh? Té mèrit, sí, doc. Sí, me l'ensenyaria a la botiga. I tant, que te l'ensenyaré. Ainam. Ainam, ainam.